Hi ha algú? Maybe Potser Angela tenia was raó, right. It's l'Àngelo. almost like Sembla que Buddy Page knows sàpiga every tot el move que I faig, make. això de l'Amixbook. Sure wants computer Informàtica amb en tips. Sherwood. That's it. Ara sí, I'm done m'esborro with de Buddy l'Amixbook. Aviam això, sisplau. Qui hi ha aquí? Hi ha algú? Potser tenia raó, l'Àngelo. Sembla que sàpiga tot el que faig, això de l'Amixbook. Informàtica amb en Sherwood. Ara sí, m'esborro de l'Amixbook. Peter, vine a ajudar a fer el sopar. Vale. És petit. Vale. Mares han pensat que els dibuixos animats són una mala influència. Que això, per cert, és una estupidesa. Peter, vine a ajudar a fer el sopar. De la tècnica del doblatge, el més difícil, la interpretació. Sí, és el que s'ha de fer millor, és la interpretació, perquè la tècnica s'agafa, la interpretació és imitar l'original, imitar els actors, els dibuixos o el que hem d'imitar. Això és el més complicat. M'agrada la meva feina el que sigui. Els dibuixos no m'agraden tant, m'agraden més... són molt difícils els dibuixos, no és que no m'agradin, és que trobo que no és fàcil fer dibuixos, perquè no tens referència. Normalment quan tens un actor doncs tens referència dels ulls, dels gestos, com riu. Els dibuixos no tenen, són més estàtics, no? Encara que aquests estan bastant ben fets i és més fàcil. Però és tot complicat. Però preferència no, m'agrada qualsevol feina, m'agrada qualsevol tipus de doblatge.